Molt bona nit. A l'excel·lentíssim Ajuntament ens donem moltes gràcies per la seva presència així esta nit i a tots vostès siguin benvinguts. Tinc l'honor esta nit de ser el portaveu d'un aconteciment cultural i emotiu entre vostès i un grup de gent meravellosa. No és necessari que es parle de la companyia de teatre del Campanar, ja que tots coneguem la seva llarga trajectòria com un dels grups de teatre d'aficionats més importants de la comarca. La seva disciplina i tècnica a l'hora d'interpretar les obres teatrals va fer que guanyaren el primer premi comarcal en 1974 celebrat durant la Fira de Xètiva. Però no és més important la seva generositat i companyerisme que es va fer acreedors de l'estima i el respecte del públic allà on anaven a interpretar les seues obres. Tant és així que la gent major encara es recorda i estima. Però com el temps madura les fruites més tendres, ha arribat el temps que este simpàtic grup de persones, no cansaes ni caduques, però sí en una madura serenitat, volen donar pas en molta alegria a gent dinàmica, capaç de prendre la torxa i seguir oferint al públic esta faceta de cultura tan important en els temps d'ansietat en què vivim. És per això que creiem que el deport i el moviment cultural són els seus sedans meravellosos. Així pues, ha arribat este moment, volem oferir a la companyia que tant admirem un xicotet homenatge de carinyo i simpatia per a que sàpien que el seu treball no ha caigut en sac foradat. Però antes, els veterans del grup del Teatre del Campanar interpretaran una xicoteta, una funcioneta, que sempre ha estat dins del seu repertori, ja que totes les vegades que l'han representat han aconseguit un gran èxit. La prova és que esta obreta, com es deia abans, aconseguiren el primer premi en la Fira de Xètiva. Este joguet és original d'Artur Casinos Moltó i es titula De rebot i va ser interpretat amb el següent reparto. Ximet, José Pastor. Pimentó, Joaquim Oscardó. Rosa, Rosarito Pastor. És per a nosaltres sempre un plaer tornar-los a veure i a interpretar i sentir les bones vibracions. És per això perquè tots els volem i admirem. Per a tots vostès comença ja De rebot. Si no fos l'obligació de vostè,
vergonya, què? Com que si l'haguera tinguda que demanar per mi, encara estaria fadrinet. I vols que la demane per tu? Potser que vull dir que la demanaren? A mi no me la demana ningú, què? Com s'ha casat? Pues mira, l'abuela va dir, Simó, el que podries fer és casar-te amb ma filla. I jo digui, si ella vol, i ta mare, que en glòria estiga, va contestar, per mi, traguérem els paperots, se casàrem. I que si no és aixina, ara no estaries tu així. Bueno. Jo aquí de la tia Rosa li dic que vostè vol parlar amb ella i me'n vaig. I jo li dic que és mentira i me'n vaig. Sigues tabaco. Perquè no faig el que tu vols. Ara aniré jo i si me diu que no, pa mi el sofoco. I si me diu que sí, pa tu la femella. I que hagueu discutit bona cosa entre tu i el mestre. Vostè no vol anar, Serà pas que li mene. A tu, que per no demanar-la et quedaràs fadrinet. Vale, jo quedaré sense nòvia, Però no te'n quedaràs sense fill. Això per què? Que sí, perquè ja sap que jo vull molta roseta. I si me la contaren, em tirava de cap i del bosot i m'ofegava. No sigues borinot! Ofegar-te! Sí senyor, sí, ofegar-me! Vostè tindrà la culpa de tot. Que no governar per ser un mal pare. Mira lo que parles! Lo que es mereix. Que la vergonya d'això, de vostè, això acabarà en una tragèdia. En la tragèdia o el meló de Granma. Un Simó, però quan no hi ha la meva problema. Pues tu has pres pa fort. Que la dormo a la roseta. I si no me cal ni roseta, ja li ho he dit. No ho feia. Em tira del campanar i em deia un tir. La remulle. Después estires del campanar pa eixugar-te. En cabal despegues un tir pa calfar-te del fred que has passat pel camí. A què te ho ha dit això el mestre? Que faré una loca, Una loca. Ningú mana que la faci. Ai, roseta meua. Culpa de mon pare. Per la perdre el xime que te vol més que la nineta de tu. Jo te mataré. Tu de pena et moriràs. La mare que te vol tant. Ai. De dolor estira la pata. El metge i el capellà de tanta faena al clor. Jo de remordiment a la fossa. De l'Ajuntament per no tindre a qui manar se penja. El jutge per no poder evitar-ho se suïcida. I l'aguagil estira el tren. Mira, anem-se'n a almorzar abans que s'acabi el mos.
tot el que vol el meu pare. Que el favor de callar. Que ploraràs. Jo em veuré llàgrimes, me separo un que sí. Si es queda muy tan pare, y si la viera casar en un altre, me tornaria loco i em moriria. Si no podria parlar sense la meva Vols callar? A l'últim. Em faràs plorar, Ai, Rosita meva, que desgraciat que sóc. Ja n'hi ha prou, che! Ja n'hi ha prou! Mira quin botó has tret per no res. No me vostè anar. Bueno, home, bueno. Què vols que faça? Oi? Continua a Maria en pau. Què volia dir? Oi? El que diu el mestre. Demana la mà en pau. La mà? La mà sí. Jo no vaig en d'aquelles, che. Com una vegada posat, la demane tota, res. Ja va de ser un cop millor de casa. Els fills mos feu fer. Vols que et diga una cosa? Vols que ho deixem per un altre dia? El cometa Travolta! Ai, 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 Però ara me sap... Però no li dic que pago, Que me'n vaig, però no estaré lluny, Si no vol, digue-li que pregarem a fugir i que ha pedrassat. I ho diuen dir. Soc jo. Per culpa del docte i del mestre, o és ell el paperet. Què? Què? Lo que no t'hagis de menjar, deixa-ho socarrar. Bon dia, Pepetó. Què, em buscaves? Ja no m'escape. No, que he vingut a estirar-me les cames. Senyal que està la feina feta. Ui, és festa. Bé, home, bé. Vaig dins a deixar la cistella. Què volia dir-te? En què quedem? Vas a estirar-te les cames o a parlar amb mi? Ei, les dues coses, perquè passejant he vingut. Pues, tu diràs.
que tenia. Pues es comença prompte o seguir rascant a pressa, no me vagis a tindre així tot el dia esperant. Pues el asunto es que no, sí, no té res de... Sí que es coneix que és grave. Se trata de alguna mort. Ah, no, millor, i tant millor. Però pa ells, pa vosaltres... Pareix que no estigues bo de cap. Parla clar, si pots. Això que dius tu, si puc. Que ja fa... En fi, tu ja saps que... Jo no sé res, pimentó. I si no te faig l'ànimo pronte, me vas dir que ni faena. Tinc una miqueta de paciència. Més encara... Sí, descante, que si una miqueta així, a veure si te fas l'ànimo. Rejudes, vaig a dir. Pues en tu està que un home no faça una barbaritat, perquè està enamorat com un borrego i vol casar-se. Que per vergonya no m'atrevia a dir-te-ho. I un temblor que no m'atrevi, perquè si tu no el vols, se tornarà loco, se penja, se tira del campanar i després es pega un tir. Per lo que més vulguis en el món, dime que sí, i ahorraràs i s'empastrar. Sí que t'han provat el rascón. Ja ho ha muntat. No te tornis a rascar. Què? Què em conteste? No sé, perquè... No ho saps? Pues rasca! Com me ho has soltat tant de sopetó, m'has deixat feta de pedra. Pues contesta'm pronte, que ara sóc jo el que té pressa. Si me pareix esta mentira. Contesta'm que de susto o de vergonya tinc un ruido en la panxa que és un niu de rate. Que, dime, estàs conforme? Tu has pensat bé, Simó? Pues no he de pensar. Tant. Morrutzo foco he passat per dir-te. Si encara tinc la carn de gallina. David, m'has deixat gelat. Qui havia d'esperar que a aquestes hores eixires en la cantar de que vols casar-te amb mi? Oi! Recontra! Recabar! Campastrar! Regó! Què faig? La jue? Però Rosa, tu es penses que... Mira, que no me ho esperava, que vols que es diga? Mira, tu creus que sóc jo? Yo sé que tú eres un bon home, pero lo que menos me esperaba es que vinieres a decirme que me casara amb tu. Mare de Déu, quin sambori! Mira, Rosa, el que vull dir-te és que... Jo ho sé, Ximo. Nosaltres no seguim monyicots. Però si és que... Després de tot, jo no estic vecina. Dos dones a soles. Ai, Pimentó, que posen en salmorra! Saps què fa? Que fa que se l'empatre, ni no tu que dius. Cristina!
Entonces, ¿cuál se case? Perquè si no s'enteraran tots i mos faran espellar. D'això no mos escaparem. Veritat que tu no t'ho esperaves? Ara espera. Pues jo menys. Quan m'esperava jo tras tu com que me feren obispo. Això deu ser obra de Déu. Com sabia que de menut ja se volien de deixar un viudo i a mi viudo perquè se casaren. No digues tonteries, que això són tonteries. Tonteries que no se voldran el teu marit i la meua dona. A aquestes hores els hauran fet casar allà dalt. Ara és que estigues volat. Volat? Però és d'alegria. I encara no sé el que passa. Estarem somiant que avui, des de menut, el diumenge se casem. No cal. Això es pot llover. Tiene un poquet de paciència. Sí, poder.
que vol casar-se amb ta filla. Entonces, todo lo que m'havies dit era per ell. Que em torni a quedar viudo. Volen que es case? Però no es casa amb mon pare. Xeres i porca tararà. Jo creia que... I tu, Pimentó, com jo havia entès lo contrari, de lo parlat, tu ja... No un dia jo, ja estàs content, borinot? Perdone, pare, perdone. No em digues pare, no som res teu, descastat, mal fill, no vull ni veure. Que sàpies que és veritat, me'n vaig d'este poble per no tornar mai. És el compte que m'ha mort. Adiós, adiós per sempre. Pimentó, no te'n vagis, vine. I no me'n vaig, se casem. Lo que vulgues. I ara me perdona? Es perdone i vull que convides també al mestre. Resta, senyor. També, ara veurà. Este irà a la bolera i per ell s'ha arreglat tot. Un aplauso als matrimonis, mas que siga de rebot. Els representants del grup Punt i a part es donaran un record a tots els participants en el quadre artístic del campanar. Anirem nombrant-los per a que pugen a l'escenari i arrepleguen el detallet. Si alguna de les persones que vaig a nombrar no està en la sala, pot aplegar-se a algun familiar. En primer lloc, a don Pedro Domínguez. Gràcies. A continuació, don Pasqual Benavent Gomar. No n'hi ha tampoc ningú familiar que pugui pujar a replegar el detallet? Val, doncs passem a l'altre. Amparo Murillo Fortuño. Pasqual Ginés Sempere Cuquerella. Juan Vicente Cucarella Albert. Doña Irene, Doña Maruja Ibáñez Pastor. No, puges igual, puges. Sí. Carmen Llopis Llopis. Juanjo Llario Moscardó.
Rafael Gallego Pastor. Vicente Monpó Portuño. Familiars de Pasqual Canals Albinyana. Familiars de José Vidal Matais. Juan Herrero Moscardó. Vicente García Sempere. Juan Cucurella y Nieves Albert. Joaquín Moscardó Ribes. José Pastor y Rosarito Omar. Ahora en casa estarán cambiándose. Vale, vaja per a tots ells la nostra admiració i el reconeixement més sincer. Moltes gràcies per els bons ratos que ens els fem passar. I ara passaré la paraula a Rosarito, que en nom de tots mos dirà dos paraules. Buenas noches. Señoras, señores, en nombre de mis compañeros y en el mío propio, a todos y por todo, muchas gracias. Si volvieran a hacer y me dieran a elegir, escogería ser en la vida actriz amateur del Teatro El Patronato y actriz amateur del grupo El Campanar de Benigànim. Y si es llegada la hora del adiós, les diré, en nombre de mis compañeros también y en el mío propio, que no decimos adiós, sino hasta siempre, porque no puede desaparecer 60 años de historia vinculada en un pueblo que nos ha correspondido. De modo que esto queda escrito en el aire. Queda escrito en el aire y no desaparece, porque no nos vamos, queda ahí.
seremos para siempre. Con otros que continuarán, muy hermoso, pero estaremos ahí. Y haciendo un poco de historia, verán ustedes que empezó todo esto el año, entiendan bien, 1939. Hicieron un Belén precioso, que se llamaba el Belén de la Loca. Participaban más de 30 personajes. Y de esos personajes, de todos esos 30 y pico, solo quedamos en la brecha Joaquín Moscardó y una servidora. Ha ido evolucionando porque este grupo se encargó de Guzmán Cuquerella, que todos conocen, artista consumado bajo todos los aspectos, de músico y de todo, y gran director. Y él fue el fundamento, el que hizo esta obra tan maravillosa como es el Teatro de Benigànim, porque si no hay un buen director y una buena base, no puede ser. Estuvo durante muchos años. Luego, ya todos saben que enfermó, y en su enfermedad tomó el mando un poco de tiempo, muy poco, Luis Tormo Delgado, que también era muy artista, pero esto fue por muy poco tiempo. Y claro, ya al ceder él por tener que irse a Valencia, cogió las riendas Juan Cuquerella San Juan. Y entonces cambió aquel grupo por el nombre de El Campanar. También fue igual de brillante, porque fue llevado con mucha gracia por él también, y todos correspondieron, porque hay que ver que Benigànim tiene mucha solera, si no se verá lo que se ha visto de entonces y lo que vendrá después. Bueno, pues continuó aquel grupo, teniendo nosotros la satisfacción de haber desempeñado papeles muy importantes en obras de mucha clase, como son de los autores Pemán, Guillem de Castro, Calatayud, Paco Barchino y etcétera. Autores de mucha categoría, pero los actores estaban a la misma altura. Bueno, pues esto era el grupo ya formado. Y siempre se ha caracterizado este grupo por el compañerismo, el trabajo y sobre todo el desinterés personal económico, porque ya saben todos que siempre hemos actuado a beneficios. El beneficio que haya sido, pero siempre ajeno a nuestra propia persona. Este grupo han participado mucha gente, mucha del pueblo, todos. Pero claro, por circunstancias imprevistas de fuerza mayor, lo han ido dejando. Pero nunca hemos arriado banderas. Siempre el estandarte ha permanecido en alto, siendo el solaz y la alegría del pueblo. Las obras clásicas, finas, comedias, hacen relajar el espíritu y el corazón, y las cómicas, las estracanadas, pues hacen sonreír y reír. Para eso hemos tenido siempre a Pepe Pastor Pérez, que con sus chistes eternos, blancos, aptos para todos los públicos, para grandes y pequeños, ha sido la alegría del pueblo. Esto es muy hermoso. Pero únicamente, claro, toda esta risa, toda esta alegría, ya saben ustedes que se ha visto muchas veces entristecida por la desaparición de muchos miembros del grupo. Esto ha sido lo que en nuestro largo caminar le ha puesto una nota muy triste. Y yo recuerdo una de mi querida coral, una bella canción, un espiritual negro, que siempre que yo lo cantaba me recordaba, me parecía que era dedicado a ellos, porque como los he querido tanto, y se me llenaban los ojos de lágrimas. Aquel espiritual decía: els vells companys van deixant camps de cotó i van marxant al país del gran repòs. Se sent les seues veus cantant, no tardes ja. Por eso, esta noche quiero para ellos, que están desde la otra orilla, en el país del gran repòs, estoy segura que sonríen y cantan y nos dicen: no tardes ya. Para ellos, pues, el mejor de los aplausos de la noche.
que no nos vamos, que nos quedamos. Ahora lo vuelvo a rectificar, porque ¿cómo nos vamos a ir? Si esto está aquí, además, somos los padres, y han surgido los hijos. Y aquí tenemos un grupo maravilloso de gente joven que ha cogido la antorcha y va a seguir, y seguirá, estoy segura, porque ya los he visto, y ustedes también, y saben que tienen solera, son artistas, son guapos y jóvenes, y tienen ganas de trabajar, y estoy segura que el arte en Benigànim no se acaba. Por eso, pues, les deseo lo mejor, lo que quiere un padre para sus hijos. Por eso les pido para ellos un fuerte aplauso. Si me hubieran preguntado qué quería cobrar de 60 años, porque llevo 60 años de trabajo, si me hubieran preguntado en qué moneda quería cobrar, pues segurísimamente que hubiera dicho, con estos aplausos, con esta gente, con esta noche maravillosa, ya estoy pagada. Tengo pagados 60 años. Muchas gracias. Por eso, ya lo tengo todo dicho. Simplemente os diré dos palabras para terminar, que os expresarán lo que siento. Os quiero mucho. De corazón, muchas gracias. Moltes gràcies a vostè i a tots. De jóvens que tenen el projecte de ser els successors del quadre artístic El Campanar. Ajudat per alguns veterans i amb l'apreci de tots, provarem arribar tan alt com ells. El seu nom, punt i a part. El començament d'aquest grup es va donar gràcies a la participació del Festival per als Damnificats del Salvador i es va decidir de representar una peça de teatre amb l'ajuda dels més entesos. L'acceptació del públic es va fer mereixedors d'una alegria molt gran i segueixen units per a fer passar bones estones a tots vostès. Seguidament, el present sainet que aquesta nit es representarà així, d'ací uns moments. El títol és Juzgar de Pau, de José María Leal, i va ser interpretat en el següent repart. Jordi, José Cantón. Rellam, Joaquín Moscardó. Kiko, Juan Herrero. Rita, Maite Moreno. Serafina, María Dolores Juan de Dios. Don Nicasio, Juan Collario. La Choricera, Carmen Espí. Tófol, Vicente García. Sabelín, Inés Espí. Bàrbara, Vicenta Pla. Secretari, Vicente Mompó. Els demanem disculpes si en algo s'equivoquen i no estem a l'altura que tots vostès mereixen. Comença ja Juzgar de Pau. Gràcies.
noble de Benigànim s'ha plegat a calumniar el senyor jutge. I clar, això jo no puc consentir-ho. Per això, ahir feu pregó para que tots els que volgueren presenciar el juí acudirem avui a les 9 a este local. I estic mirant que ho ha aconseguit. Sí, senyor. Lo que no puc aconseguir és que el secretari vingui a l'hora. I menys encara el testig de càrrec. I menys encara l'acusat. Això és un escàndalo. Sí, senyor, un escàndalo. Cavaller, tinguen un poquet de paciència, per favor. Espere que aquests individus no se faran esperar. Vellam! Anem, senyor Piqué, Per quina hora citades aquí, governador? a les 9. Pues si no me dis de 5 minuts, te'n vas i el fas comparèixer rodat com un gos. Avisem quan siga hora. Sí, serà deshonrat. Mos el tret de seguida. Com vostè mane. Així n'ha tret no t'adormiràs. Bon dia, cavaller! Quanta gent! Ja dia jo que no se veia ningú pel carrer. Què? I a tots vosaltres també mos han donat un paperet de tot. Bon dia, però això de Jordi tindràs que canviar-te Don Jorge. ¿Qué se entiende? Porque a Soler no para pensar que no hay Don Francisco. Que así en el partenent també ho diu. Don Francisco que acudisca el ducal. Deixa'm estar d'això. I en el partenent què han de fer? Mira, Escolta, en el paperet diu que vingueres en tots els trastos i sos? a ver, el sol de l'equipo és cosa meua. Així no te fan falta totes les coses. De modo que te'n tornes a casa i vens en les mans buides. Ja, no el que vull és acabar pronter i anar a collir un capat del becó. Això d'anar-te'n no està tan clar, eh? Per què? Perquè eres reu i has de ser sentenciat. Arreu, això què vol dir? Jutge Sidalbi ho sabràs. Veus? Si no era portar l'escaleta. Que no te lleves això? El què? Això d'Aidal. Quan no tens? El sombrero, home, el sombrero. Ah, ja. Senta't un moment, que falta vindre el secretari. Què? Tardarà molt? No ho sé, ja devia estar així. Bueno, pues mentre ve o no ve, vaig a pegar un museu. Sardines de Marioli! Bona aquesta va! Volen aplaudar, cavalers? Vols fer un masquitet? De vostè! De vostè! Bevi! Bevi!
que m'acabes de dir. I no t'avergonyes de no saber-ho? Home, jo, si fora parla del camp, doncs bé, però de política estic més llarg que una marxina. Pues reu vol dir, reu és, vol dir, pues, a més, per què t'ho tinc que explicar si no tens que comprendre-ho? Com què? Que jo no soc tan tonter, Pues vol dir que tu has dit que jo anava per València agarrat del braç d'una bailarina. I això jo no puc consentir-ho, perquè no és de veres. I com sóc innocent, la justícia caurà implacable sobre el teu cap. Com què? Que me l'estimi molt. No tingueres la llengua tan llarga, no te volies en este conflicte. Aixina, tindràs que sofrir els anys que marqui l'article. Ai, com què? Que me se'n van hasta les ganes de menjar. Però les de veure no, Si no volen per això, i quants anys me toquen, com què? Pues, segons l'article ICE, està bé de veure, les marejarà. Segons l'article ICE són, això, pues, 20 anys d'arresto major en Picassent. Com què? Això pot ser, Això serà aixina si no hi ha proves en contra. Què, granuca? Que tu no saps més bé que jo, que soy el militar? 5 anys més d'arresto major per faltar-li el respecte al jutge. No m'ha d'anar augmentant molt, que jo ja en tinc 51. A veure si tindré que tornar a néixer per pagar les que tenim. Ara, al teu càrrec queda la defensa. Tindràs que dir-me com, quan i de quina manera m'has vist el bracero de la bailarina això. Si jo fa més de 20 anys que no he anat a València, com que tinc que vol? 5 anys més per alçar falsos testimonis. Falsos testimonis? Ara tindràs que portar tu els verdaders testimonis. Parla'm de vostè si no vols que augmenti els anys d'arresto major. Augmenta, augmenta! Tindràs que fer-los tu. Escolta, ara mateixa vindrà la testig que ha sentit per les seues orelles lo que tu digueres. Si vostè no em parla de tu, no. Si tu no em parles de vostè, no. Si vostè no em parla de vostè, tindrà que anar rebaixant 5 anys per cada vegada que em falta el respecte. Tots estem en el mateix dret. Molt bé, molt bé. Te rebaixaré 5 anys de fons. I ara dic jo, ixe testig és de prou pes perquè li donen crèdit? Ja ho crec. Va, Calagrosso, te pareix bé? Ja, sí que és de pes, està així, no? Entonces, ¿te dones per convicto en confeso? I això què vol dir? Això ho diu el secretari, com que deu ser de veres. Ah, i perquè ho digui el secretari, té que ser de veres? Mira, No perdame el temps. ¿Estàs conforme o no? a ver, tira avant! Bé, con asenta. Així no, pues. Considerando que tú dius que sí, considerando que tú te consideres culpable, considerando que tu has plantejat l'article que diu que n'hi ha que respetar al jutge del poble, i considerando, en resum, que tu i ningú més que tu has sigut l'autor d'este potatge, que has estat a punt de tirar per terra la meua conducta intachable. Perquè no tingues queixa, i tratant-se de que som de la mateixa quinta, te dispensaré les faltes menors. I no m'espararàs la culpa principal. 20 anys d'arresto major. Cavallers, el judici s'ha acabat. Poden desalojar la sala.
fem un tracte de rebaixar 5 anys per cada vegada que parles de tu. I considerando que en el discurs que has fet m'has parlat 5 vegades de tu, i considerando que 5 per 5 quan fan cavallers, pues considerando que 5 per 5 fan 25, resulta que en canvi vostè 5 anys darrere cavallers. Considerando que som de la mateixa quinta i que jo no dudo que ho hagi dit, però també puc dir que ho ha dit una quarta persona, a la Narsa. Una quarta, què? Sí, senyor. Jo, vostè i la bailarina som 3, i la que me ho ha dit a mi, 4. Per ahí tenies que haver començat moral. 5 anys més d'arresto major per tornar-me a faltar el respeto. Ara tindràs que dir-me a mi qui és aquesta persona. Home, en tant de talent que té pel codi i no eres capaç d'adivinar-ho. L'apodo que té no pot fallar. I des d'un traguet a veure si així no refresques la memòria. Bon vinet de gastes, Clar, 5 anys que té d'arresto major de la boca. I com, no ho adivines. Lo que no comprenc jo és que un home de tanta memòria me'l posi just. Tu coneixes Arriba la Charraora? Pues deixa segur la inventora. ¡Mentiroso! Ya sabía yo que no serías capaz de guardarme el secreto. Torlitonas, dame suerte. Les dic més dretes que les teues. Això, com ho saps? Per referències que tu res t'importa. Orden en la sala. Puja, puja si dalt i aclarirem les coses. Em faràs que te'n vas a mamar els 25 anys d'arresto major. Què teu creus tu això? Carga'm el foradat. Hola! I si piropo val per lo menys de va. No serà menester. No serà menester perquè Isa, en 2 anys que estic a la sombra, rebenta com una cigala. Puges o no puges? Faré lo que em done la real gana. Així-que arriba la posició, que està aquí. Muy bonito, con que me guardarías el secreto. Ahora vas a saber quién. L'intentat! Ja em deixa piera! No teniu vergonya. Podríeu estrès contra una dona soles? Anem a veure. A on has vist que jo anara gatinyat d'una corista? Amb vostè? Jo no dic res. 5 anys per alçar falsos testimonis. I sus 5 anys tindrà que posar-li-los vostè a una altra persona. A una altra? Digues immediatament qui és, si no vols carregar tu la pena. Està bé. Serafina la tramussera. Passa! Enredraora! Menuda! Vaig ahir tan rai que el món, no! I volem la lucha lliure. Ningú ha callat. Així administri jo la justícia i ningú més. Passa el raó que té. Jo m'assente i en pau. Acosta't, fes el favor. Molt de gust.
que se farà de mi. I els pollos van fent-se pollastre. És que a mi m'agraden durets. Pues si t'agraden endurits, ara sí senyora. Ja sé per on va. Tinc en compte que no me senta bé color d'alls. I la de vi. Guapo, ja has sentit esto de l'amor de la Dion. Això és un juí o una declaració d'amor, què? Lo que vostè vulga és, jo pot començar l'interrogatori. Anem a veure. Què li has dit tu a esta? No li dic res. Falsa! I quina cara més dura! No proves la paciència de la justícia o te carregarà la porga. Què li digueres? A veure si jo parlo en anglès. I torni a dir que a eixa alemanya no li he dit res. Això d'Alemanya no em tragues a la Ordene a l'aguasit que los tanqui a les dos. Si entre les dos no aclariu este guisao, os repartiré els anys de la condena. Jo puc constatar de que ho ha dit ella. Sí? Qui són ixos testigs? Més de 40 dones que estaven en lavabo en companyia de nosaltres. Les dues. No, ni ho intentes. Escolta, no dius que no li ho havies dit tu? No, senyor. Jo ho vaig dir en el llavor, però ella no. Perquè jo no parlo amb ella fa més de 5 anys. No. Ara tindràs que dir-me a mi com era esa bailarina que tu dius que jo duia per València agarrat del meu braç. Escolta, senyor Jordi, Què bo? com ja està clar que esta és la noticiera, me puc anar? No, senyora, que pas tramitaors de falses notícies també n'hi ha un article. I jo, què tinc que voler deixar aquí? Mut i al gaviot. Quan jo ho crega convenient ja te n'aniràs. No sé què me deté, que no l'haurà fet. Què dius, què? Res. Millor. Anem a veure, on està, En el juzgat. Bon cap va portar sombrero. Ah, sí, sí, en la bailarina. Anem a veure què comptes. Que això qui ho sap és vostè. Seràs descarat? El descarat en tot cas serà vostè, ja que no tingués reparos de passejar-se per la capi en companyia d'una senyoreta del brazo i por la calle. No podràs dir per quin carrer, No, perquè no era un carrer, Ah, no? Pues què era? una plaça. Se'n recordarà? Ah, no? Ahí va. Era per la plaça del Caudillo. No se passa l'ignorant, que ningú ho sap millor que vostè. Anem a veure. Quant de temps fa d'això? A treure la llibreta i l'útil de tracte, que ho tinc apuntat. Sí, mira. Agarra i mira. Pues mire, si tant m'obliga, un mes, poc més o menys. Has caigut en falsedat. Perquè jo fa més d'un any que no he anat per València. I a mi que me conta, mira pues. A tu t'ho tinc que dir, que eres la inventora de la notícia. Alto, que jo no venc les notícies al mateix preu que les compré. Vingas, puto, ja en tenim un altre. Fareu que em torne loco. Vols dir que tu també t'ho han dit? Exacte. Acabem d'una vega. Qui t'ho ha dit? Això a vostè no li interessa. Com que no? No, senyor, es diu el pecat. Bé, però no el pecador. Això té que aclarir-se com siga, Mire, es trata de una persona molt respetable. I no és cas que es diga així davant de tanta gent, home. Ell no el digué en molt de secret. I jo tinc que guardar-lo a costa de lo que siga. Bueno, I jo procuraré traure't el secret a costa de lo que siga. estàs por clar. Digo yo que. Volem així qui mana. Però, Veiem. Desnuda-la ahí, de mans i peus. Ben apretar hasta que se li sopla la llengua. Al moment. lo que vostè vulgui, menys dir ni mitja paraula. Diria tu. Jo sí que ficaria les mans en el foc i
salvajemente y frugalidad sincera, esclarecerá la verdad y libraré a esta señorita del caso singular en que se encuentra. Para ella, completamente inusitado e inaudito. Està bé. Però com quedem? Li ho ha dit vostè a ella o no li ho ha dit? Parle clar per saber a qui castigue. Ante la postrimería de este dilema tétrico en extremo, usaré mi carácter atávico y parsimonioso para hacer gala de la circunscripción que me adorna, y todo ello me ayudará a resolver el meollo. Digo, què ha dit este tio? Això no és clar que l'altre. Ell diu que és el culpable de tot. No es verdad, señor juez. Yo no me he inventado nada. No le he dicho a Serafina lo que me han dicho a mí. Pues jo dic que 5 anys no hi ha ningú que t'esgere. Per soltar paraules enrevessades va enredar-nos a tots també. Usted ya sabe que no soy valenciano. Y no hacía más que usar la lengua castellana. Al fin y a la postre, no he hecho otra cosa que rendir pleno homenaje a la eufonía. Doncs deixen d'estar les afonies i parli anem allà. Quedem en que ha sigut vostè qui li ha dit a Serafina lo de la bailarina? No, señor, no. Me fareu tornar loco, com quedem? Es que hay que distinguir. Porque si yo digo que sí, parece ser que he sido yo el propulsor de la noticia. I si diu que no? Yo no digo que no. Que sí o que no. Respeto al terrón, señor Pico. He de advertirle que en todo caso será un terrón de azúcar. No li diu que se s'enredra. Solamente puedo hacer constar En valencià, en presencia de todos los concurrentes que yo se lo he dicho a Serafina tal y conforme me lo han dicho a mí. Gràcies a Déu. I d'ahir tenia que haver començat, no bé? estem igual que estàvem. Qui li ho ha dit a vostè, don Nicasio? Alto y, señor juez, no soy capaz de descubrir Que l'Amèrica descobrirà el a la persona que me ha confiado un secreto. Ah, pues, se mamarà la polga, germà. Ara, quan vinga el secretari, li farà el paperet i ja ho sap. ¿Y si digo quién me lo ha dicho? Pues entonces rodará la bola hasta veure on així qui se coneix. Pues yo, antes de ver en un conflicto que no tiene nada de bollante, prefiero descubrir al autor de la... No passa romansos i digue'ls de navegar. Qui li ho ha dit? Pues me lo ha dicho. Por favor, no me descubra. Me lo ha dicho La xoricera! Tenia que ser. Poguera ser que ara estiguem aplegant al final de la mà de Xime. Ara li ho diré jo a l'abuelo ese. Pacifica, per favor. No, tinc calma, per favor, tinc calma. Mare meva, quina fiera! ¡Hombre libre! ¡La dama de hierro! Ay, pobre don Nicasio, caché. Posa ordre! Pacifica, per favor. Tot el món! No te sulfures y aguántame aquí, No me ponga la real gana.
dolor de quixal. I en 10 anys serà millor que no ho digo. Això, mala fiera, no podem abordar així en tota la tranquil·litat del món. Anem a veure. Seguixes la causa pacífica? Què estimament no pacífica? Ella no li ha dit res, ella no li res. Sí que ho ha dit jo, passa algo. En resumís tot. Quasi res que va passar. No serà molt perquè jo acabe enseguida. A mi m'obligué a saber la guapa. ¡Qué ferramenta! ¡Vegeu si està previst a venir! Acosta! Acosta si te veurem el tipus de pla! El meu tipus no té res que dir. I el que diga algo tindrà la pell des d'un pessic. ¡Ay, Sabrín! Jo vinc de 30 anys menos. Què et faria? Puede anar-me a servir? La servir del model el tenies callar. Eres una clarineta pollana. I vostè una buena cuenta. Alanda, un altre que ha sentit l'olor de l'avió. Anem a veure. A veure, la illa pollana. Acutament ho han dit? Si és això de Pelaïlla, sí senyor, moltes vegades, però molt més ben dit i més alero que el tio Kiko. Doble contra sencillo a que no. Mira, así en la sala deu haver algun jove d'ixos que gasta pantaló estret. El desafie que pot ensenyar a veure qui li s'acaba més pront el tiro. A ell ho ha dit. A mi me s'està acabant la paciència. Pa acabar pronte. Me pareix que vos posa tots a la presó. Però, i vostè tancaria a lo millor del poble, vostè no ha vist bé? En estos moments, ficaria la sombra a la meva dona si es presentara. Això pot ser que ho farà de millor gana. Això és un dir. Això és un dir o la veritat. Isabeleta, no sigues comprometedora. Ni comprometedora ni res. Quina veritat és això? La que tots sabem. Vostè la tancaria perquè s'ha de saber que és una fiera corrupta. Que jo sàpia, fa més de 10 anys que no se parla. Això són coses particulars de cada un que a ningú vos importen res, D'acord, abans del carro i acabem, que jo tinc feina. Però, acabem. Podrà dir que continuem, perquè a mi també m'ho han dit. A quina tal hora convocant jo este juí? Ya le hundía yo. No sea tarde lo que dije. Usted té la culpa. En fi, paciència. Anem a veure. I qui és ese noticiero, Sabeleta? El teu nòvio? Mira, el meu nòvio només me menja la llengüeta, que va dir-me coses dolcetes. Pobre xic, deu d'estar enfitat. Està que vostè. Justit, home. Li has pegat al dit. Pues si el pobre home té una gorgora. Això és perquè és rubio com la mel. Com la mel de Robert. Tu, Quico, a callar. I tu, guapa, me ho vas a dir immediatament, I ja ho sé, i vas a veure seguida. Pues ja. Però antes em té que donar la paraula de jutge de que a mi no m'han de fer res, perquè té que tindre en compte que la persona que m'ho ha comunicat és la que diu que ho ha vist pels seus ullets. Per tant, és el naixement de la notícia. Gràcies a Déu que al fi acabarem. Tens la meua paraula de que a tu no te faran res. Però a Aise o Aissa, que vas anomenar, no responde que me'n mitja mossos. Vinga, no serà tant. Més encara, el tanque fa 7 anys un dia. Aixe, el meu dels anys no
caminar cap avant. Cap al ranxo o Com que són tot morts, que ja se me fa la boca àuia. L'àuia em mitjorarà vostè, però pesca mals. Sí. No vagis en rodeos i dis-ho d'una vega. Oye, escolte, i de lo que a mi me puga passar, respon vostè. No n'hi ha novetat ni perill de ninguna espècie. Aixe o aixa que vas anomenar va de cap a la presó i no tindrà ocasió de veure més el sol. Vostè, seu galladera, Vos prou la meva paraula? i si la seva paraula és fofa? En tal cas, estan els meus punys, a defendre contra qui siga. Sí, si estos punys estan pitjor, defendrà mi este. Ixa de reningos i dis-ho d'una vega. Mire, sap què li tinc que dir? Que aquí xuler, tinc molta por. Pues no ne tingués, perquè la justícia de Benigànim està al teu costat. Pues, Qui és qui? mire, primer li ho diré a vostè soles. Ai, que temblor tinc. Ai, mare meua! Bé, a què li ajude? I passa algo, senyor Jordi? Tan gros. Això et posa interessant. Es expresión, es síntoma, es sentimiento de amor. Vostè només va a enredar. El sol és un coll i un flor. L'any passat me vaig tindre un. I una fantasma de diners. I una xina. És més gros. És veritat que no para de beber. Pacífica, no desitges mal per ningú. Si no li dirige mal, si és que és el pitjor que li podia passar. Ara, què fem, tio Jordi? On està la justícia? S'aplaça! La plaça. S'aplaça la causa d'un altre dia! Això s'ha acabat. Podem anar. Sí. Ja ho avui. Fotem una casa. Com torne? La justícia té que ser per tots per igual. És un dia! Escolta, Saberín, Fill, vos tindràs que dir qui és aquest personatge que no vol que tinguis mal. temo. La justícia. De veres? Claro. De modo que ara que se sap qui ha matat este moí, Això, que se sap el nom del causant i la justícia no se pare. No me pare, això ho podríem fer. pues seguís que la passa. És que tinc que reflexionar. Reflexiona, Sí. exigís que es diga el nom del causant. Que es diga, No pot ser! Pues, si no ho diu ell, no ho diré jo. Així han de ser dos per iguals. Perquè de mi també s'han xivat. Sabeu qui és? Qui és? La seva dona! La dona! No s'ha de contar,
se despatxa pels galtaires. En un segon, que tira una metralladora en un altre. Ara que me'n recordes, m'ha deixat la clau en el pany. No vols que m'acoste per allà? La clau està en la meva butxaca. On la té? Si la trac, te la passaré pel naso. Pero, ¿por qué? A mí me se matar y no me va. A tú no te se fatal y te quedes. Hasta caída. Vale. Que sí, home, que sí, que a mí no me se mata. Ahí, ahora no se'n va ningú. Ara sí que estem perduts. Si anem mar de fondo, qualsevol se tira un pont a si baix. Si fora 30 anys enrere, però ara tot. Ara volem patir la primera altar. Regularment, costa de l'In. Mira, regularment fa vostè, que és el primer testig. Uau. Sí, però davant de mi n'hi ha un altre. La que n'hi ha davant no el compares tu. No li dic jo. Pues dona l'aire fer-la comparèixer, que jo no vull clavar-me davant de la teva dona, únicament. Ni tu, ni ningú, que a casa mos menjaran. No crec que plegui la santa al riu. La història... I el que tinga
Esperem que us vagi agradar, perquè hem tingut molts dies d'ensaio. Bueno, lamentablement això s'ha acabat. Els agraïm molt la seva presència així i els esperem per una altra vegada. Esperem que se ho hagin passat molt bé. Gràcies.